I ho dèiem fa un moment, Rubén Guijarro, l'encara alcalde de Badalona, deixarà l'acte de regidor. Diu que l'agafarà el proper 17 de juny, que és quan es constitueix el nou ajuntament, però que abans d'acabar l'any deixarà el consistori de Badalona. És el resultat d'aquestes eleccions del 28 de maig, on els socialistes, com la resta de forces de l'oposició, van patir una forta patacada, van perdre més de 6.500 vots i de 6 regidors s'han quedat amb 4. Rubén Guijarro, bona tarda. Bona tarda. Què tal? Doncs bé. Bé? Bé. Ha trigat força a comparèixer. Estava meditant aquesta decisió que avui he anunciat? No, però em semblava que era que s'havien de seguir les passes, no? I volia, en aquest cas, doncs, plantejar la situació primer a la direcció de l'executiva local. Ja havíem convocat reunió d'aquesta executiva, una miqueta ampliada també, amb gent del grup municipal, etcètera, per dijous, i em semblava que era el primer lloc, no?, on havia d'expressar la meva decisió, i així ho vaig fer. I una vegada fet allà, doncs, encantat de venir aquí. Deixa l'acte de regidor i deixa la política? Deixo l'acte de regidor perquè és el que sento ara mateix. Jo sempre he estat una persona compromesa políticament i ho feia, doncs, des que era ben jove, implicant-me en diverses causes, i crec que jo, doncs, faré política tota la vida perquè és el que sento i m'agrada. Però farà política, diguem, de primera línia, o no? O s'agafarà un descans? De primera línia institucional a la ciutat. Està, a la ciutat és obvi que no. Està clar que no. Si per primera línia, no sé, ara hi ha una contesa electoral, no?, que em vull centrar amb això a partir d'ara, han ajudat, doncs, al meu partit, a la meva opció política, a la meva agrupació local, a treure el millor resultat possible. Si la pregunta és, i vostè serà diputat al Congrés? Doncs no, no ho seré. No, no em demana ni el cos ni la ment, em demanen això ara mateix. Ara bé, a qualsevol lloc on pugui sentir-me útil i pugui ser útil, doncs ho anirem veient. Què li demana el cos? Doncs això, sentir-me útil i poder ser útil i poder decidir sobre allò que vull fer. A mi el cos em demana, doncs, anar dissabte a veure el meu fill jugar a futbol. Això em demana el cos. Si vostè ho deixa, entenc que el lideratge del partit, a nivell, dic, de forma temporal, assumirà la número 2, la Teresa González? Això és una decisió que haurà de prendre el partit, i de fet, afegit a que hi ha la contesa electoral i aquest procés, doncs, jo crec que hem de ser responsables, fer les coses quan toca, no? Passar aquesta contesa electoral de les eleccions generals i abordar aquest debat a posteriori. Per això encara em mantindré unes setmanes, no?, o uns mesos, i que el partit, doncs, decideixi el que consideri millor. En tot cas, li pregunto d'una altra manera. Vostè creu que calen cares noves? Jo crec que necessitem noves maneres i noves cares. I en aquest sentit, doncs, hem de, com a Partit Socialista, i crec que totes les esquerres, no?, hem de mirar de reconnectar amb el veïnat, i que això s'aconsegueix així. Si més no, és la meva manera de veure-ho, i per això dono aquest pas al costat. Quan entenem noves cares, vol dir que tampoc inclou a la resta de companys que l'han acompanyat, o creu que algú sí que està preparat per liderar el partit? Miri, jo crec que cadascú farà el que consideri. Jo, avui, aquest matí, en aquesta casa, doncs, he expressat la meva decisió, i aquesta tarda, doncs, li reitero i li ratifico. Jo crec que tothom és lliure de decidir el que vol, si té ganes, si té empenta, si té la força suficient per tirar-ho endavant. Jo ara mateix no la sento. I són centenars els missatges de persones que tinc, del meu partit, de fora del meu partit, de veïns que em donen ànims i que volen que continuï, però és que no, jo no vull enganyar ningú. O sigui, no estaré aquí si no tinc la sensació que tenia, doncs, fa ara uns dies, no?, de llevar-me al matí il·lusionat per venir a treballar per la meva ciutat. Jo m'he implicat, m'he buidat, la cosa no ha sortit bé electoralment, i la sensació que tinc és aquesta, i aquest és el pàlpit que tinc, que cadascú reflexioni per si mateix, no? Per tant, ara té poca il·lusió. La tinc en moltes coses, però no la tinc per tal d'estar en un lloc on no ho sento. Mira, a mi el meu compromís amb els veïns, amb les veïnes, amb la meva ciutat, és total, absolut. I en els 8 anys que porto de regidor, amb els 18 mesos
que he estat alcalde, l'honor més gran que tindré mai segurament en la meva vida política, amb els mesos que vaig ser tinent d'alcalde, doncs he donat tot el que tenia, i quan no tinc la sensació de tenir aquesta il·lusió per donar tot el que tinc, jo crec que no es pot enganyar la gent, així és com jo ho sento, i prefereixo i m'estimo més donar un pas al costat. Crec que és legítim i que a més doncs té tot el sentit democràtic. Deia vostè que calen noves cares i calen noves maneres. Quines són aquestes noves maneres? Doncs aquelles que ens facin reconnectar amb la gent, que ens facin reconnectar amb el veïnat, que l'opinió pública vegi que som una opció de veritat. Miro, comentava aquest matí, que vostè ha fet ara un repàs ràpid, doncs estaríem segur d'acord en aquestes causes. No vam saber, no ens ha pogut traslladar les causes que ens van portar a una moció de censura. No hem estat capaços de connectar precisament la nostra acció de govern i el moment que vivia a Badalona amb el veïnat. No ens han vist com una opció estable o d'un govern que pugui portar el rumb de la ciutat amb la fermesa suficient, i això s'ha vist a les urnes. A tot això és el que s'hi li ha de donar la volta, òbviament, i em sembla que fer aquest gir, no?, i passar full i tirar endavant, doncs no passa per mi. Va ser un error fer aquella moció de censura contra García Albiol? Electoralment s'ha vist que sí, però també diré que democràticament, per netedat democràtica, pel que jo concebo del que ha de ser un servidor públic, per l'exemplaritat que hem d'exercir com a servidors públics, el fet d'ocultar apoderaments en societats radicades a paradisos fiscals i a sobre quan surt negar-lo i negar la implicació, no faré perquè ja tothom sap de què parlo, doncs a mi em sembla que no és el que jo demano d'un servidor públic. Ara bé, amb la qual cosa, doncs, amb aquests principis i amb aquestes bases, crec que es va fer el que s'havia de fer. Ara bé, electoralment, doncs s'ha vist que no. Ara segurament és el moment de fer autocrítica, no? Sí, sí. Ja l'ha fet, L'estem fent, no? Ja l'ha fet. Ja m'ha explicat que segurament no van saber traslladar doncs els motius d'aquesta moció de censura i que segurament la gent no ha vist un govern prou estable. I a més crec que és un tema que no és només de la nostra ciutat. Miri, en molts municipis catalans, si més no, que és el que jo conec de manera més propera, doncs s'han donat situacions similars. Sant Cugat, Blanes, a Castelldefels, a Barcelona, amb correlació de forces diferents. És a dir, l'estabilitat actual es busca en les forces més votades i segurament en aquests governs alternatius, amb majoria però no suficient, doncs no han estat de la confiança dels veïns i de les veïnes. No fa tant, a principi de segle, no? Es parlava... principi de segle. Als principis dels 2000, no?, i sobretot arran d'aquella majoria del govern del Partit Popular d'Aznar, doncs es parlava que les majories absolutes no eren bones, que era millor l'entesa, que hi hagués més doncs entesa de diferents partits, no? Bueno, ara segurament, degut a la crisi de la pandèmia o la d'Ucraïna, doncs estem en un moment en què, i crec que és normal, el veïnat, els votants, buscant solidesa i estabilitat, i aquesta se la dona, doncs, les opcions que han triat i que no han estat la nostra. La resta de forces diuen que ara cal refundar l'esquerra d'alguna manera, que cal treballar conjuntament per un projecte conjunt a partir del setembre, seure's en una taula. És aquesta l'estratègia que creu vostè que ha de seguir el PSC ara? Jo l'estratègia que seguirà el PSC, doncs la triarà el PSC, i jo en el que em pugui aportar el meu granet de sorra ho faré. Jo crec que més en que cadascú des de casa seva faci les reflexions que pertoquin, miri pel projecte que pugui ser millor per la ciutat des de les seves opcions, i que crec que doncs aquesta visualització de conjunt de diferents forces, doncs els veïns ens han demostrat que no és el que volen, o així ho han demostrat les urnes. I això què vol dir? Que s'ha acabat també el tots contra el Albiol? És que per mi mai ha funcionat el tots contra el Albiol. Jo sempre he defensat una manera diferent de fer, hem parlat dels motius de la moció i el fet de que crec que era possible una Badalona diferent, amb una opció diferent.
s'ha demostrat que no és el que volen els veïns i això és el que hi ha. Jo mai he fet política contra ningú i no començaré a fer-la ara, que de fet deixaré la primera línia de la política municipal a Badalona. Jo em refermo amb el meu compromís amb la ciutat i sempre que pugui ajudar la meva ciutat, sempre que la meva ciutat cregui que pugui ser útil, que pugui fer qualsevol gestió en favor de la meva ciutat, doncs estaré encantat de fer-ho, perquè crec que és la meva responsabilitat, doncs, com a alcalde d'aquesta ciutat que he sigut. Però vostè deia, m'ha semblat entendre, que la visualització d'aquests governs, diguem-ne, de moltes forces, no ha resultat electoralment, no ha donat bons resultats electoralment. A ulls dels veïns està clar que no. Està clar que no. Per tant, en aquesta nova etapa, vostè creu que cal deixar de treballar, diguem-ne, en conjunt amb la resta de forces, com ha anat passant en aquesta ciutat pràcticament des del 2000... des de sempre? Jo crec que és bona l'entesa en general entre les diferents forces o entre les diferents persones que representen en aquest sentit els veïns i a les veïnes. Ara bé, que es visualitzi un bloc amb diverses opcions com quelcom únic o unitari, doncs fa potser que la gent aquestes opcions no les acabi de veure en el moment actual. Com pensa que s'ha de reconnectar, doncs, amb aquesta gent que ha deixat de tenir confiança en els socialistes? Doncs tornant a reconnectar amb ells de la manera de visualitzar quines són les seves problemàtiques reals. No? De vegades des de l'esquerra, i jo aquí em poso el primer, doncs pensem que les necessitats de la gent són unes, no? Les que ens diuen, doncs, les que pensem, les que creiem, les històriques, no? Etcètera. I potser no són aquestes temàtiques les que més importen als ciutadans, i segurament aquí ve aquesta desconnexió, i crec que podem afrontar, doncs, aquests reptes dels temes que preocupen a la ciutadania des d'una vessant diferent, no? I en aquest sentit, però com, per exemple, hauríem de... Que parla de seguretat, per exemple. O de qualsevol cosa. Miri, estem ara amb una contesa electoral propera, no? De les eleccions generals. Jo segurament és ventatgista, però crec que amb el full de serveis que el president Sánchez es presenta a unes eleccions, doncs amb les dades macroeconòmiques que tenim, que som reflexa i som mirall europeu, amb la pujada de les pensions de més d'un 8% per primera vegada a la història, en el salari mínim interprofessional el més alt, no? Ha pujat en 400 euros durant el seu mandat, en la reforma laboral que fa que hi ha 20.800.000 cotitzants, no? Amb dades de l'atur, les mínimes des de fa 20 anys, doncs segurament aquest full de serveis no li fa tenir una majoria suficientment àmplia, no? Ja ho veurem les urnes, però s'haurà de batallar fins al darrer moment. Això és la connexió, també. Això és la connexió, també, amb els veïns. Segurament els projectes històrics que hem desencallat i dels quals estic molt orgullós, no? Doncs parlem del canal, parlem de la CACI, parlem de la Copa de Bàsquet 40 anys després, el fet de tenir el hub de l'audiovisual, tot el hub biomèdic, bueno, són projectes estratègics de la ciutat, però que segurament no han arribat al veí o a la veïna com quelcom més proper que necessita. I pot ser la seguretat, pot ser el manteniment de l'espai públic, pot ser tantes i tantes coses que són, òbviament, importantíssimes, no? I que haurien d'haver sigut potser més prioritat que aquests temes estratègics que serveixen perquè la ciutat creixi, però que en 18 mesos són difícils de tirar endavant. I això, doncs, serà responsabilitat de les persones que entomin aquest projecte, i jo, en el que pugui col·laborar, doncs estaré encantat. Què li fa por que passi amb una majoria absoluta del Partit Popular? Doncs veurem. Té tota la legitimitat ara per poder gestionar-la. Jo espero que la gestioni amb rigor i pel bé de la ciutat, que no donem passos endarrere o passes endarrere, sobretot en drets conquerits, no? No sé, llegia aquesta setmana, no?, que s'està posant en tela de judici, doncs, el teletreball, per exemple, dels treballadors i treballadores municipals, alguns projectes que venien ja del seu mandat i que ara es volen revisar. Bueno, jo m'agradaria que, amb una majoria tan avassegadora, que la gestionés pel bé de la ciutat i que es deixés, ara sí, doncs, d'una vegada en aquesta ciutat de fer càlculs electorals, no? Que potser a la darrera, més d'una dècada, no? hem fet molts i que no ens ha permès avançar. Doncs
que això, que la ciutat avanci. Vostè es va trobar com a candidat quasi de sobte, no? Estava en segona línia, va passar el que va passar amb l'Àlex Pastor, es va trobar com a candidat, no sé si va acceptar content o perquè li tocava, no ho sé, li ha tocat fer 18 mesos d'alcalde on se li ha vist cada cop més còmode en aquest paper. Ara trobarà a faltar. És a dir, vostè es veia, suposo, tornant a ser aquesta vara d'alcalde. Sí, clar, i per això em presentava a les eleccions i jo he estat molt, molt feliç de ser alcalde de la meva ciutat, ho torno a dir, no? L'honor més gran que he tingut. Ara bé, jo sóc molt conscient de que el nostre pas per la política, el nostre pas com a servidors públics, doncs és efímer, és temporal, amb la qual cosa doncs no crec que trobi a faltar exactament el fet de ser alcalde, perquè a més no cal ser alcalde ni cal ser regidor per tenir compromís polític amb la teva ciutat, i aquesta és la meva responsabilitat i ho serà sempre, perquè he tingut l'enorme honor de ser alcalde, i vaja, que no desapareixo, vull dir que estic a casa meva, cada dia em poden veure pel carrer i que el meu compromís amb la ciutat doncs restarà intacte sempre. Però jo sóc una persona que em faig ràpid els canvis. Rubén Guijarro, moltes gràcies. No sé si ens tornarem a veure, perquè vostè diu que ho deixarà més o menys cap a l'octubre, no? És a dir, el veurem el 17 de juny, quan es constitueix el nou Ajuntament, i veurem què passa després. Però si no ens veiem, doncs molta sort. Sempre que em convidin i que creguin que la meva opinió o la meva aportació pot ser interessant, doncs estaré encantat de venir. Moltes gràcies. A vostè. I bona tarda.